Smile and Learn. Hola, sóc el monstre dels números. Vols aprendre a comptar? Atenció! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vinga, anem una mica més a poc. Aquest és el número 1. Hi ha una galeta. Que bona! Aquest és el número 2. Aquí hi ha dos nens. 1 i 2. Aquí tenim el número 3. Hi ha 3 robots. 1, 2 i 3. Aquest és el número 4. Hi ha 4 dinosaures. 1, 2, 3 i 4. Aquest d'aquí és el número 5. Aquí hi ha 5 fantasmes. 1, 2, 3, 4 i 5. I aquí tenim el 6. Hi ha 6 mags. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Aquest és el número 7. Hi ha 7 bruixes volant. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. El número 8 és aquest d'aquí. Hi ha 8 abelles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Aquest és el número 9. Hi ha 9 ocells. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. L'últim número que aprendrem avui és el número 10. Hi ha 10 marcians. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Fins després! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes!